Hola, molt bona tarda. L'atur a Terrassa torna a pujar un 0,7%, tot i baixar la resta de Catalunya. El nombre de persones sense feina arriba als 24.448, assolint un nou rècord històric. Els expliquem de seguida abans altres titulars d'avui dimecres 3 d'abril. L'Ajuntament ha començat les obres d'urbanització de la carretera de Rubí. Els treballs consisteixen en disminuir l'amplada de la calçada i en deixar un únic carril de circulació. La Fundació per l'Educació i la Formació en Càncer ha distingit a Pere Navarro i els responsables de la farmàcia Albinyana. Se'l reconeix la tasca en la millora dels tractaments i la qualitat de vida dels malalts. El nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, ha estat convocat per al Campionat del Món de Barcelona d'aquest estiu. El terrassenc nedarà els 200 metres estils amb l'objectiu de batre el rècord nacional. L'atur registra un nou rècord a Terrassa, tot i haver baixat a Catalunya. A finals de març, el nombre de terrassens sense feina s'incrementava en 179 persones respecte al febrer, arribant als 24.448 desocupats. La patronal ho atribueix a la manca fins ara de polítiques que reactivin l'economia i pronostica que anirà en augment. Malgrat que l'atur ha baixat a Catalunya el mes de març, el comportament a Terrassa torna a ser negatiu i assoleix un nou rècord. L'increment és, com el mes passat, del 0,7%. A finals de març, el nombre de terrassencs sense feina arribava als 24.448, 179 persones més que al febrer. En el darrer any, la xifra de desocupats s'ha incrementat en 1.785 persones, un 7,9%. La taxa d'atur es manté al 21,5%. Al conjunt del Vallès Occidental, el comportament és lleugerament millor. L'increment de l'atur respecte al febrer és el 0,5%, 443 persones en nombres absoluts. A 31 de març hi havia a la comarca 88.113 persones sense feina i una taxa d'atur del 18,6%. Si comparem la situació amb la de fa un any, el nombre d'aturats ha augmentat en 5.153 persones, un 6,2%. Per municipis on més puja el març en nombres absoluts és, a banda de les dues capitals, a Barberà, Ripollet i Rubí. En canvi, baixa Ullastrell, Castellbisbal, Badia, Montcada, Viladecavalls, Palau-solità, Sant Quirze i Polinyà. A Catalunya el nombre d'aturats ha baixat en 1.126 persones i ara en té 664.000, una evolució similar al conjunt d'Espanya. Malgrat això, la situació continua pitjor que el març del 2012. La patronal SECOT ho atribueix a la manca fins ara de polítiques que reactivin l'economia, tot i reconèixer que el govern comença a fer els deures. A més, la patronal preveu encara més atur en els propers mesos, amb el reajustament de l'administració pública i del sector financer encara per completar. La SECOT justifica el bon comportament del març a l'efecte estacional de Setmana Santa. Avui han començat les obres de remodelació de la carretera de Rubí. Això obligarà a fer restriccions en el trànsit fins a finals d'any. L'itinerari alternatiu serà pels carrers Valdric i l'Avinguda de les Glòries Catalanes. Els autobusos de les línies 9 i 10 també modificaran el recorregut. Primers treballs de les obres de remodelació de la carretera de Rubí en el tram comprès entre la carretera de Montcada i el carrer Valdric. Aquest dimecres s'ha iniciat la reforma que afectarà uns 600 metres, el considerat com el tram més urbà d'aquesta via. En concret, els treballs consisteixen en disminuir l'amplada de la calçada i en deixar un únic carril de circulació, excepte en el tram que toca la plaça de la Terrassa Industrial, on hi haurà dos, però amb el mateix sentit ascendent. També hi haurà una banda d'aparcament amb una trentena de places noves i s'habilitarà un carril bici de doble sentit. A més, el projecte inclou la col·locació de contenidors soterrats, nou mobiliari urbà i 65 arbres. D'altra banda, les obres inclouen la construcció d'una xarxa de clavegueram. També es renovaran els serveis d'aigua, electricitat, telefonia i enllumenat públic i es farà una nova canalització municipal per a fibra òptica. L'empresa Obres i Serveis Roig és l'encarregada dels treballs que tindran un termini d'execució d'uns 10 mesos i un cost d'1.260.000 euros, finançats per diferents administracions. L'actuació es dividirà en tres trams. El primer serà el del carrer Valdric i el darrer a la carretera de Montcada. Tot plegat comportarà restriccions en el trànsit a la carretera de Rubí fins a finals d'any. L'itinerari alternatiu serà pels carrers Valdric i l'Avinguda de les Glòries Catalanes. Els autobusos de les línies 9 i 10 veuran modificat el seu recorregut.
La Fundació per a l'Educació i la Formació en Càncer ha celebrat aquest dimarts el seu segon aniversari. Durant la trobada, l'Escola Internacional d'Oncologia ha distingit l'exalcalde Pere Navarro i la farmàcia Albinyana. L'acte s'ha completat amb una xerrada a càrrec de la professora Victòria Camps. Millorar els tractaments i la qualitat de vida en les dones que han patit un càncer de mama o en els homes que han passat per un càncer de pròstata. Aquest és un dels pròxims objectius que vol assolir la branca docent de la FEFOC, la Fundació per a l'Educació i la Formació en Càncer, que aquest dimarts celebra el seu segon aniversari al Casal Cívic de Canaurell. S'ha fet molt pels pocs recursos dels que disposem, aquest és la paraula que diem tots, la crisi, que fa que just quan vam començar va ser el moment àlgid del que van començar empresaris, haguéssim donat, haguéssim fet, haguéssim... i estem funcionant amb molt pocs recursos, no tenim un espai, per exemple, físic, i llavors, esclar, estem funcionant, per lo que tenim, estem fent molta cosa, però, clar, volem anar més, volem seguir, sobretot volem seguir. L'alcalde de Terrassa ha presidit una trobada on també s'ha reconegut la tasca i l'ajut de persones cap a l'Escola Internacional d'Oncologia, nascuda a Terrassa ara fa 2 anys. Aquest any l'entitat ha distingit a l'exalcalde de Terrassa, ara primer secretari del PSC, Pere Navarro, i els encarregats de la farmàcia Albinyana, Montserrat Ribas i Jorge del Cacho. L'acte seguit per més de 60 persones ha comptat amb una xerrada de la professora Victòria Camps sobre els drets i deures de la ciutadania. Els professors, pare i filla i reconeguts oncòlegs de l'Escola Internacional Jordi i Tània Estapé, que aviat editen el llibre L'Odissea del càncer de mama, sempre han estat crítics amb un excés d'optimisme davant del càncer, tot i que confien en els avenços genètics per pal·liar els greus efectes secundaris de la malaltia. 42.000 euros, aquesta és la xifra que els bombers de la Generalitat han recaptat amb la venda dels 4.300 calendaris Bombers amb Causa. Els fons aconseguits s'han lliurat a l'obra social Sant Joan de Déu per destinar a una beca que investigui malalties infantils. Les fotos del calendari, que es fa per segon any consecutiu, plasmen la complicitat entre els infants i els bombers i es van fer els parcs de bombers de Terrassa, Ripoll, l'Hospitalet de Llobregat, Balaguer i Reus. Algunes de les instantànies també es van fer a les instal·lacions de l'Hospital Sant Joan de Déu. Els calendaris s'han distribuït a les botigues de la cooperativa Bacus. En la primera edició d'aquest calendari solidari, els diners es van destinar a una beca de recerca per investigar la influència del suport nutricional postnatal en la metiloma del prematur extrem. Que ens ha permès anar directament a la informació. Un metge de l'Hospital de Terrassa podria anar a presó per una operació errònia. Al maig del 2010, el cirurgià es va equivocar i va intervenir un dit sa de Jorge Enrique Vega. La demanda inclou 4 anys d'inhabilitació i 16.500 euros d'indemnització. Un cirurgià de l'Hospital de Terrassa podria ser condemnat a 2 anys i 6 mesos de presó, 4 més d'inhabilitació i a pagar 16.500 euros d'indemnització per un delicte de lesions per imprudència greu. Els fets es remunten al 9 de maig de 2010, quan Jorge Enrique Vega va patir un accident domèstic i es va fer mal al dit petit de la mà dreta. Després d'algunes proves, va ser citat per operar-se el 25 de maig. Va ser intervingut amb anestèsia local i quan va sortir del quiròfan va veure que l'havien intervingut un altre dit, l'índex. Es va queixar i el van tornar a la sala d'operacions per corregir l'error. Jorge Enrique Vega no va voler veure més el doctor que l'havia operat i el cap de traumatologia del Consorci Sanitari de Terrassa li va dir que li enviarien una carta de disculpa. Però en vez de llegar a esa carta de disculpas que me hubiese satisfecho a nivel personal, llegó una carta donde este doctor se mantenía en una posición tan absurda, indicando que me había operado este dedo, porque él lo había visto que estaba laxo, a pesar de no existir ninguna radiografía, ningún certificado médico, ningún informe, él procedió a operarme este y peor aún sin mi consentimiento. Vega explica que el fet de no reconèixer l'error el va portar a emprendre accions legals. El 25 de maig va ser quan es va produir la negligència mèdica. A continuació hem intentat arribar a algun tipus de negociació amb el Consorci de Terrassa i amb el doctor. No hi ha hagut forma, tot han sigut cartes exculpatòries i excuses de mal pagador que diuen. I a continuació hem arribat al punt que el Ministeri Fiscal i l'acusació coincideixen i amb dos demanen penes privatives de presó
però d'ingrés a la presó, a més, perquè nosaltres demanem 2 anys i 6 mesos, i, a més, una inhabilitació que el Ministeri Fiscal la demana de 2 anys i nosaltres la demanem de 4 anys, el qual estem ja qualificant el tema com a extremadament greu. Segons l'advocat, el mateix cirurgià ja va ser condemnat l'any 2000 pel mateix delicte. La vista oral se celebrarà en un parell de mesos. La Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra han desarticulat una organització responsable del transport i distribució de grans quantitats de haixís amb destinació a França. En total s'han detingut 19 persones de nacionalitat marroquina i s'han fet 18 entrades i registres a domicilis de diferents localitats catalanes, com ara Terrassa, Santa Coloma de Gramenet, Badalona, Cerdanyola, Gualba, Roses, Palau, Cerverdera i Rubí. També hi ha hagut detencions a Marbella. Entre els detinguts es troben els caps del grup, els venedors i els conductors que transportaven la droga. Una de les peculiaritats que presentava aquest grup és la velocitat amb la qual transportaven el haixís. En ocasions només trigaven 12 o 13 hores en anar de Catalunya fins a Algeciras, cargar el haixís i tornar a Catalunya. Per aconseguir-ho, no dubtaven en conduir a velocitats superiors a 200 km per hora. A l'operació s'han intervingut més de 3.400 quilos de haixís, 70.000 euros, 6 vehicles amb 6 plaques de matrícula de cotxe i 2 pistoles simulades. El jutge ha decretat presó per a 17 dels 19 detinguts. El constructor Jaume Jordà ha rebut aquest dimarts al migdia la insígnia d'honor del gremi. Se'l distingeix així per la seva aportació al sector de la construcció i al desenvolupament de Terrassa, a més de la seva implicació personal. El Gremi de la Construcció del Vallès ha atorgat a Jaume Jordà, membre de la Junta des del 1978, la seva insígnia d'honor. Un reconeixement d'or i plata que des del 2007 distingeix un terrassenc que ha realitzat accions importants per al sector i per al desenvolupament de la ciutat. El president dels constructors, Toni Palet, ha explicat que s'ha valorat la tasca de suport al col·lectiu empresarial, la seva implicació personal i professional en benefici del gremi i del sector en general. Jordà ha reconegut que el sector està patint una profunda crisi, però que el gremi és fonamental, diu, per buscar solucions i sortir d'aquesta situació. És molt difícil, però el gremi no té de marxar, no es té de fondre. Jo crec que hi ha d'haver gent que ha d'apretar i hem de tirar endavant, sigui com sigui, perquè quan passarem aquest batxe que estem al capdavall, poder pujarà una mica. No serà com havia sigut, però crec que tornarà a pujar. Jordà és la tercera generació d'una família de paletes. El seu fill també continua a l'ofici. La insígnia d'or i plata dels constructors l'han rebut també Manuel Rollés, exalcalde de Terrassa, Josep Aran, extinent d'alcalde, i Josep Quera, expresident del gremi, entre altres. Neix una nova aplicació de mòbil que permetrà als usuaris jugar durant la Fira Modernista. L'ha creada l'empresa tecnològica Fantastic Transmedia Solutions i, de moment, només estarà disponible per a iPhones. L'empresa tecnològica Fantastic Transmedia Solutions presentarà a Terrassa una aplicació per a iPhones amb rutes jugables durant la Fira Modernista. La plataforma serà similar a les dues que ja ha desenvolupat a la ciutat, una de Cuina Vallès i una altra de l'artista Anna Taratiel. La primera versió de mostra de la Fira s'està elaborant amb l'Ajuntament, però el software s'adreça als operadors turístics locals. Llavors, la plataforma aquesta, nosaltres el que volem fer és que es puguin pujar les rutes, en aquest cas seria la ruta sobre la Fira Modernista, de manera que la gent hi pugui jugar. Nosaltres ens adrecem als operadors locals, guies turístics, bàsicament, perquè ells puguin mostrar la ciutat des de la seva perspectiva. La ruta inclourà elements turístics patrimonials, però també comercials. Un cop descarregada l'aplicació, es desplegarà un directori de punts d'interès. L'usuari haurà d'adreçar-se a cadascun d'ells i respondre una pregunta amb opció de múltiples respostes. El propòsit és que la ruta estigui publicada en una aplicació, de manera que els usuaris, en aquest cas els ciutadans, se la puguin baixar i ells puguin lliurement jugar. És a dir, no és un cas d'una ruta guiada, tal com nosaltres pretenem que siguin,
sinó que serà una ruta oberta. Els usuaris, els ciutadans, en aquest cas, podran anar als diferents llocs més singulars. Com més llocs es visitin i més respostes s'encertin, l'usuari aconseguirà més punts. D'aquesta manera entraran en un rànquing públic de tots els participants que també podran compartir via Twitter. Els creadors estan negociant ara possibles regals per als guanyadors i sortejos de productes. Hi ha dos resultats, el resultat públic de cara als usuaris i poder sortir en un joc i dir doncs, jo he guanyat, no? I jo quants més he guanyat, i aquesta serà la part pública, i la part més interna és tenir una informació fidedigna per part de l'Ajuntament de qui ha estat a quin joc. No? Avui en dia no és fàcil tenir això d'una manera tan àgil com nosaltres estem plantejant. No? Fantàstic Transmedia Solutions vol fer la presentació pública d'aquesta nova plataforma al Saló Internacional del Turisme a finals d'abril. Avui obrim els esports amb natació i és que l'Albert Puig podrà competir al Campionat del Món que se celebrarà a Barcelona aquest estiu. La federació ha inclòs el jove nedador terrassenc en la convocatòria, malgrat que no va aconseguir la mínima en els 200 metres d'estils. Però és l'actual campió d'Espanya i això ha convençut la federació. Albert Puig no ha tingut millor regal pel seu aniversari que la convocatòria pel Campionat del Món de Barcelona d'aquest estiu. Als seus 19 anys i en la seva primera temporada en la categoria absoluta, el nedador del Club Natació Terrassa formarà part d'un grup molt selecte de nedadors i nedadores que representaran Espanya en la gran cita d'aquest 2013. Tot i no aconseguir a Pontevedra la mínima en els 200 metres estils que exigia la federació, Puig i dos joves més han estat escollits per la seva projecció en base a criteris de selecció. La setmana passada, durant la celebració de la Copa d'Espanya de Clubs a Madrid, li van comunicar la gran notícia. Encara no m'ho creia, però a mesura que ha anat passant la Setmana Santa, m'he anat posant i dic, és un campionat del món aquí a Barcelona, anem a por ello. Perquè creia que no podia donar més, però sí, jo crec que ara queden 3 mesos, donaré el 110%. El terrassenc nedarà la seva gran especialitat del que és l'actual campió d'Espanya, amb l'objectiu de batre el rècord nacional. A més, té opcions d'afrontar una segona prova als relleus del 4x200 metres lliures. Puig sap que és una gran oportunitat si vol estar en els propers Jocs Olímpics. Jo aniré a disfrutar, a gaudir i a agafar experiència per cara més endavant. El Mundial és una estació més que hi ha en aquest cicle olímpic, i suposo que faré experiència i força ganes per arribar a Rio. Que com a experiència competitiva serà molt bo per ell, perquè al final el camí que vam marcar ja fa temps és intentar estar a Rio el 2016 i per tant és molt bo poder-ho fer amb les competicions importants. I no hi ha segona competició més important després dels Jocs, és el Mundial. El compte enrere per Barcelona s'ha posat en marxa. D'aquí 2 setmanes, l'agarenc es concentrarà amb la selecció en un estatge a Tenerife. El Mundial, però, no serà l'única cita important per a Puig, perquè el juny disputarà els Jocs del Mediterrani que se celebren a Turquia. La convocatòria d'Albert Puig va arribar durant la disputa de la Copa d'Espanya de Clubs de Divisió d'Honor a Madrid. Una competició, aquesta última, en la que el Natació Terrassa no va poder assolir els objectius que s'havia proposat. L'equip masculí sí va aconseguir la permanència en la màxima categoria després d'acabar en 6a posició amb 362 punts, eludint així les dues últimes places que condemnaven el descens a la primera divisió. L'equip femení de natació, però, només va poder ser 7è amb 284,5 punts i la temporada vinent competirà a primera. El canvi generacional, doncs, va passar factura, tot i que els responsables de la secció aposten per l'ascens a l'elit en un curt període de temps. El normal hagués estat que els dos equips haguessin baixat, per tant la notícia és que l'equip masculí s'ha aconseguit la permanència, que és un èxit, amb l'equip que portava molt jove, nedadors júniors, amb un nedador infantil, i haver aconseguit la permanència és el gran èxit. Llavors amb les noies estem fent ara el canvi, són nedadores joves també, que crec que ho estan fent bé, perquè a nivell de categories, tant amb júnior com infantil, estem a dalt als campionats d'Espanya. Per tant trigarem dos anys i tornarem a estar amb l'èlit de natació, una mica de tenir paciència.
I no deixem el Connotació Terrassa, però parlem ara de la seva secció de waterpolo. I és que la jugadora del primer equip, Raquel Roldán, ha estat convocada amb Catalunya per disputar aquest dijous un amistós contra Gran Bretanya. El partit, que s'emmarca dins el centenari de l'Atlètic Barceloneta, serà a partir de 6:45 de la tarda. A més, esdevindrà una cita històrica, ja que suposarà el debut internacional de la selecció absoluta femenina davant un rival que va disputar els quarts de finals dels Jocs Olímpics de Londres. La llista de 14 jugadores elaborada pel seleccionador català, Quim Pulet, inclou 8 subcampiones olímpiques. El Connotació Sabadell, com és de preveure, és el club que porta més jugadores, amb 5, seguit de Mataró, Sant Andreu i Mediterrani, amb 2. Sant Feliu, Rubí, aquest últim l'únic equip que no es troba a divisió d'honor, n'aporten una. Gaudir i aprendre de la música encara que no es tinguin nocions de solfeig. És el que pretén el grup sorgit a la Societat Coral Joventut Terrassenca amb un curs que acosta la música de manera més emocional i menys tècnica. La Societat Coral Joventut Terrassenca organitza un curs per aprendre a viure i conviure millor amb la música. Una formació dirigida a tot tipus de persones amb inquietuds musicals i no necessàriament amb coneixements bàsics de música. El director de l'Orfeó del Cor Ovell acosta la música als alumnes d'una forma més sensitiva i emocional, que no pas tècnica o de solfeig. És un curs de formació musical integral per a adults, no? Y tiene un título bastante llamativo, es decir, vive la música, porque no solo se trabaja el lenguaje musical, también miramos músicas y culturas, podemos hacer alguna que otra salida al teatro, a escuchar, ¿no? Y después analizar qué ha pasado en el concierto. Se vive la música de otra manera, no lo que estamos acostumbrados, un poco más técnico y más tedioso, ¿no? Sino poder interactuar, que ellos hablen, participen del hecho musical, cómo lo sienten, cómo lo viven y que, por supuesto, que aprendan también. En aquest inici de curs, els alumnes han treballat les diferents sensacions i emocions que els ha provocat l'audició d'una peça d'Enric Granados. També han fet exercicis sobre els colors, les olors, els personatges o les situacions que la música els ha suggerit. Tot plegat per concloure que la música representa un estat d'ànim i evoca una història de vida personal en cadascú. El curs de música al Cor Ovell es farà cada dimarts de 6:00 a 8:00 del vespre. El Cinema Catalunya va projectar ahir la primera pel·lícula del cicle El cinema i la mort, organitzat per Funerària Terrassa. Aquesta nova edició ha començat amb el film belga Cartes a Dios, un melodrama que explica la vida d'un nen de 10 anys intern en un hospital infantil. Aquest cicle pretén acostar a la ciutadania al tema de la mort. Ho farà amb 3 pel·lícules més, tots els dimarts d'abril, excepte el dia 23. Són El Árbol, Beginners i Beautiful. El cicle El cinema i la mort ha comptat amb més de 16.000 espectadors en les edicions celebrades fins ara. Doctor, creo que lo entiendo. Esta mañana ha venido una mujer a ofrecernos pizzas. Iba vestida de rosa, quizá el niño... ¿Ha guardado sus señas? Doncs amb aquest apunt cinematogràfic ens acomiadem. Recordin que tindran més informació a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i a través d'internet, al portal terrassadigital.cat. Gràcies per seguir-nos un dia més i tornem demà. Que vagi molt bé.